Bueno, bona tarda, benvinguts. Moltes gràcies per tornar-nos a veure. Anem a veure si expliquem alguna coseta del que us pugui agradar a tots, que en realitat tot ho coneixem, no és cap novetat. Ara estem en un temps molt agradable, que és la primavera. Que la primavera, quan surt el sol, tenim un gran avantatge que normalment ens dona una imatge extraordinària. Totes les plantes, les flors, totes les raons de la naturalesa canvien de color simplement pel fet de les flors. I el cel és un cel que normalment acostuma a ser transparent, blau. I aquest blau és el que ens transmet l'aigua del mar. Doncs bé, hi havia una persona, com pot ser un de nosaltres, que es desperta, obre el balcó, surt a fora i se'n dona compte que, clar, ha arribat la primavera. I llavors què fa? Comença a mirar el cel, comença a mirar tot al voltant i li dona una il·lusió tan gran i una sensació de frescor i una sensació de vida que no va poder més i va trucar, pues, la seva parella. Vine cap aquí, què tal, que no sé què. Total, que es troba. Bueno, què farem? Tenim un dia esplèndid. I agafen i se'n van a la muntanya. I, bueno, la muntanya ja sabem el que ens passa. Molt de verd, roelles, flors, farigoles, jo què sé, de tot. I amb això, entre ells, estaven explicant coses boniques de la naturalesa i fins i tot parlaven de futures coses. Però, clar, tenien que parlar totalment despullats, encara que anessin vestits elegants. El dir que volen o han d'estar despullats és perquè han de ser molt sincers. Han de parlar amb molta claritat. I així ho feien. Parlaven despullats del que podia passar el dia de demà i del que podien fer entre ells. I així aconseguien traspassar d'un a l'altre aquesta frescor, aquesta vida que tenim, aquestes ganes de viure, aquesta història tan llamativa que tots volem fer alguna cosa més del que fem. I entre els dos, aquesta energia se la van anar traspassant i se'n van donar compte que en realitat eren com un nadó que surt de sa mare, dels braços de sa mare, que no sap res de res. Ells tampoc sabien res de res, perquè tot plegat estaven començant la vida i estaven tractant de conèixer l'un a l'altre per poder oferir a un a l'altre el millor que tenien. I això és el que és una paraula que se li acostuma a dir amor. S'han de donar amor un als altres. Però resulta que aquest amor, com a tot el nadó, surten sense saber res. I tenien que agafar l'experiència, la poqueta vida que tenien, anar tirant endavant, però poder disfrutar de l'entorn que tenien i les promeses aquestes que es fan les parelletes, que són promeses de tota la vida, ells tractaven de poder-ho complir i superar. Moltes gràcies per estar aquí, senyor. Ets una eterna primavera.